següent vídeo està patrocinat per thehangingbook.com, on, si entren en aquesta pàgina web, poden descobrir un nou tipus de llibre, que és un hanging book, o el llibre que es penja. Aquest tipus de llibre que serveixen amb un marc, estoig, marc, i alhora amb uns forats darrere, que permet els llibres il·lustrats, i òbviament també amb el seu text, introduir-los en aquest marc estoig, de tal manera que després es poden penjar, ja siguin fotografies o il·lustracions verticals, com també, a veure si trobem alguna, fotografies horitzontals. En aquest cas buscarem el forat aquest i despengem, quan ens hem cansat de veure el llibre, per exemple, sobre Viena, i penjaríem un altre llibre sobre el modernisme català. Molt bé, Bé, aquest i el següent vídeo estan dedicats a una bona secció de l'Avinguda de les Corts Catalanes, Gran Via de les Corts Catalanes, que és un dels grans eixos que ordenen l'Eixample, o gairebé tota Barcelona, que va gairebé de l'Hospitalet de Llobregat fins al Besòs, i nosaltres cobrirem la part central esquerra, l'Eixample dret i l'Eixample esquerre. I bé, comencem amb aquesta gran finca, l'anomenada casa o cases Francesca Carreras. En aquesta època els grans industrials o grans comercials, grans comerciants, els capitalistes ja començaven a invertir en el totxo i també era per donar un llegat als seus fills. Tenien dos, compraven un bloc per un fill, un bloc per l'altra filla i així. Aquesta obra és bastant atípica dins del modernisme català, obra d'Antoni Millàs Figuerola, perquè normalment el modernisme català destaca per la seva policromia, diferents colors, i normalment mostrant diferents arts aplicades, artesanies, esgrafiat. Aquí gairebé predomina només la pedra, és un edifici petri, amb algun detall dels balcons de ferro forjat. I l'arquitecte, molt hàbilment, va saber fusionar, lligar per fer un tot coherent, influències o aspectes de diferents èpoques. Per una part veiem tota la façana de les primeres plantes fins a la quarta, amb aquests carreus amb cert relleu, com si fossin els carreus que s'utilitzaven aquí mateix a Barcelona, al casc antic, a l'època medieval, a l'època gòtica. Després les obertures rectangulars ja tenen un caràcter més renaixentista, poden veure com estan flanquejades també per aquestes columnes d'ordre corinti, alguna jònica, però alhora també per alguna fullaraca i l'abombament dels balcons, sobretot els de ferro, que els trobem a la tercera planta, i alguns detalls escultòrics de les mènsules que aguanten les tribunes de la primera planta i també uns mascarons que estan al llindar de les finestres laterals de la primera planta són detalls art deco que es poden veure, no art deco, art nouveau que es poden veure sobretot a París. I per tant és un edifici atípic que es diferencia de l'estil escultòric, per exemple, català, que es portaven unes línies ben diferents i sí que pel que fa a l'escultura s'apropa més a tipus d'escultura i de bustos i de manera de mostrar la cara que es portava més a Viena o a París. Veiem també com juga amb certa asimetria les tribunes verticals que van des de la primera fins a l'última planta. Aquí a mà dreta, on estem enfocant, té forma així aguda, triangular, mentre que la de l'esquerra té forma de cilindre. I després també la planta superior està diferenciada de les altres perquè no té aquesta rugositat dels carreus i sí que té una forma més llisa amb aquestes parelles de columnes. Per tant, cert aire medieval, aquests carreus així tan rudes, però per altra banda aquests detalls clàssics amb les columnes o fins i tot rococó, on podem veure aquesta gran fullaraca que suporta el sol de la tribuna superior. I aquí és el que comentàvem, aquestes noies amb aquest somriure, amb aquest cabell, amb cert aire malèfic, com de fem fatal. Això també va desenvolupar aquest estil
no hi ha fem fatal, per tant una finca de gran prestància i aquests elements d'aires medievals combinats amb aquest esperit vegetal, més rococó o art nouveau, certs elements també de la fauna marina, com aquesta mena de tritó, i a dalt de tot gàrgoles, que seria el referent medieval amb la qual cosa podem veure com els agradava, no a tots, però a molts artistes d'aquesta època combinar i funcionar elements de diferents èpoques. La farmàcia també és netament modernista. Aquí podem veure aquesta tècnica del vidre a l'àcid, en aquest cas usant fulla de plata, no pa d'or, com s'acostuma a fer més. El modernisme és molt ric en motius florals, en roses, en narcisos, en girassols, però també amb molts motius de fauna i en ocasions no simplement per posar gatets o per posar ratolins, sinó per expressar moments importants, no? d'una fauna. Aquí també a la cantonada d'aquesta farmàcia, aquest motiu tan típic modernista del cop de fuet. El modernisme doncs, és un estil bastant pronunciat pel que fa a sortir-se del pla, fuig de les façanes planes, com a poc, després del modernisme, es va començar a estilar més les façanes totalment planes. Aquí també podem veure aquest motiu tan recurrent del modernisme, la línia aquesta doncs, que va cap enfora i va cap endintre, o la mateixa serp d'Esculapi, amb aquesta espiral. Bé, avancem en direcció cap a plaça Espanya i aquí ens trobem amb una casa del Salvador Vilar de Vall, de Lluís Miquel. Podem veure que a part dels tres grans tenors, algun més com Enric Sagnier, Domènec Estapà, hi ha un ampli reguitzell d'arquitectes o mestres de cases, que molts en aquesta època, els grandets, doncs ja no tenien el títol d'arquitecte perquè ja abans no existia, però es van adaptar perfectament a la moda modernista, tot i que aquí també és un modernisme força típic. Els motius florals, a les cantonades, a les finestres, a la part superior, estan com més mecanitzats, fins i tot a la part inferior, que ara veurem, doncs hi ha com unes flors geometritzades just a la porta central. Unes flors doncs, com encabides en 3 quadrats, bueno, un quadrat cadascuna, amb la qual cosa veiem que no és la representació de la natura tan naturalista i fidedigna com per exemple es pot veure al Palau de la Música i a tants altres mobles modernistes, com la mateixa Sagrada Família. Bé, aquesta zona està força a tocar de Plaça Catalunya, de les Rondes, que les Rondes va ser el primer que es va modernitzar de Barcelona, però sí que van quedar molts buits i per això doncs, també tenim edificis de diferents èpoques, des del principi de l'Eixample, que seria aquest petit edifici, que ara estan tancant aquesta immobiliària, també doblement atípic perquè normalment eren més amples i podíem fer com 4 fileres verticals de finestres o d'obertures, però aquí tant el de l'esquerra només 2 com el de la dreta 3 també força típic. Veiem el que podríem anomenar el premodernisme. Simplement les obertures amb els balcons perceptius, però sense cap abombament, cap curvatura, i després una franja que separa les diferents plantes a l'altura del sòl de cadascun dels balcons. Aquest fris amb motiu simple floral o geomètric. Bé, com dèiem, avancem cap a plaça Espanya. Això va anar construint al llarg de gairebé 50 anys. L'eix que primer es va configurar, les rondes, Ronda Sant Pau, Sant Antoni, Universitat. Després ja més va anar creixent. L'Eixample per Passeig de Gràcia, potser més l'Eixample dret, i després ja va continuar cap a l'Eixample esquerre, amb la qual cosa veiem que no es va fer tot alhora, sinó que hi ha edificis de diferents èpoques, des d'aquell primer Eixample, 1870, fins ja força més avançats, que ja estem abandonant o s'està abandonant el modernisme. Però s'abandona el modernisme amb 2 tendències. Una tendència carrinclona, aquests estils com neobarrocs que no aportaven absolutament res de nou, però eren doncs, pel client
més entenidors i més sorprenents, no? Veiem aquí l'arquitecte, molt productiu, Pere Benavent, que si li encomanaven una obra classicista, doncs la feia sense cap problema, però quan potser el client era més agosserat podia fer alguna obra com la que hi ha a Passeig de Gràcia, la Punyalada, absolutament molt més moderna que aquestes propostes basades doncs, en els elements clàssics de tota la vida. Mentre que aquest que estem enfocant més detingudament a mà esquerra mostra potser ja la influència de la secessió que es va desenvolupar a Viena, una arquitectura que tendeix cap al pla, ja no tant aquestes protuberàncies i aquestes sortir-se del pla vertical, tendint també cap a colors blancs, colors crema. Encara hi ha detalls clàssics o fins i tot medievals, com podem veure aquest arc apuntat, tallat a la part superior, òbviament, però que deixa entreveure el que seria un arc apuntat, i just a dalt, en aquests pilons que separen o que cohesionen el balcó superior, hi ha aquesta forma el·líptica, molt típica de l'arquitectura acadèmica o aquesta arquitectura neobarroca ja avançats als anys 20, per no dir als anys 30. Amb la qual cosa veiem aquest combat estètic entre una arquitectura doncs, musculosa i que ensenya tot el repertori clàssic, com balustrades, com mènsules, com esferes, mentre que a mà esquerra una arquitectura que intenta ja tendir cap al que avui anomenaríem el minimalisme. I bé, continuem avançant, també de cruïlla en cruïlla. Ara estem per Borrell. Carrer Borrell, Comte Borrell, tot referències a la història catalana, sobretot a la medieval, Gran Via de les Corts Catalanes. Després tenim Urgell, el comtat d'Urgell, aquí tenim el Comte Borrell, també tenim d'èpoques més posteriors, com Villarroel, Casanovas, de l'època de la Guerra de Successió. Bé, aquí tenim ja aquesta arquitectura dels anys 30, que ja ha abandonat el cop de fuet o fins i tot el colorisme i les asimetries del modernisme i està doncs, una altra vegada bevent del classicisme. Podem veure l'arquitecte, Guàrdia i Vial, que veu del classicisme, però no fred i més estàtic, com podria ser el dòric o el romà, sinó d'un classicisme barroc, com també aquestes dues propostes de Pujol i Brull, que són realment extraordinàries perquè podem veure esquerra, Carrincló i aquests neobarroquismes com ja totalment anacrònics, fora de lloc, mentre que la depuració del barroc és el que tindríem a mà esquerra. Hi ha els mateixos elements, les acanal·ladures, hi ha les mènsules, hi ha fins i tot pilastres, però està doncs, tot com més reduït a la mínima expressió. A la mà esquerra podem veure aquest parament fingidament rústic, que probablement és un arrebossat, també les dues columnes a l'entrada, amb aquests festons, aquests petits festons que cauen després de dalt aquests floripòndios que gairebé no tenen espai per respirar, els dentells, a la llinda de la porta, i aquest mal caçar de la pedra amb el ferro. Hi ha balcons de pedra, però en altres que semblen com més canyolins, perquè clar, predomina tant la pedra que no va ser del tot encertat posar balcons de ferro. En canvi aquí, el mateix arquitecte, Josep Pujol i Brull, com en qüestió d'un any probablement va dir doncs potser no cal ser tan fidedigne al model primitiu del barroc del segle XVIII, anem a fer-ho doncs, més proper a l'Art Deco, que és el que es portava realment a França, a Nova York, aquestes finestres amb aquesta planta com trapezoidal, també aquesta cistella de fruita, que està, diguem, als balcons, però tot geometritzat, en vez de dibuixar doncs, molt detalladament una taronja o una pera, simplement una esfera,
una forma lanceolada per les fulles, etc. Diguem-la, reduir les coses a la mínima expressió, tot i encara amb un referent i que sembli com clàssic o barroc. Mentre que aquí, doncs, les propostes anteriors, que sí, doncs, que els agradava més demostrar la corba i les formes florals i vegetals més fidedignes al que són. Serien propostes anteriors, probablement modernistes. En moltes ocasions, aquestes tribunes de la planta principal on vivia doncs, el propietari que havia fet tota la inversió. I ara ja estem dirigint-nos a un dels edificis més famosos, més coneguts pels barcelonins, sobretot d'aquesta zona, no? Que és la Casa Golferics. No només perquè és realment força diferent de la resta, és com un petit xalet al centre de Barcelona, sinó també doncs, perquè presta un bon servei com una mena de casals i fan cursos, amb la qual cosa molts veïns d'aquesta zona de Sant Antoni i la part, l'antiga esquerra de l'Eixample, doncs coneixen perquè algú de vegada han fet algun curs. A l'altra banda, que és el que podem veure, una proposta doncs, d'aquest modernisme que agafava doncs, certes formes del romanticisme o de la idea que tenien de Germània i de la Selva Negra, aquestes casetes així com de conte de fades. I aquí, doncs, aquests estils dels anys 30 ja força monumentals, que fins i tot guanyen una planta més, el que havia sigut el modernisme, amb aquests festons que recorren el portal com una mena de tronxo de fulles de llorer o de roure que ja existia a les finques romanes, amb la qual podem veure un poti-poti de diferents elements, com romans, barrocs, etc. I una combinació, per fer-ho més vistós, de diferents tipus de tribunes, d'obertures. I abans, el que dèiem, en ple modernisme, la Casa Golferics, una de les tendències del modernisme van ser, com es pot veure també a la Torre Bellesguard, per exemple, de Gaudí o fins i tot a la Casa de Mendier, va ser el goticisme, el medievalisme. Però no un medievalisme doncs, sobri i poc decoratiu, com va ser el català, per exemple, que ho podíem veure a 10 minuts caminant des d'aquí. El modernisme català medievalista s'inspira en el món germànic i sobretot aquí ho podem veure amb aquest ràfec tan contundent que a la zona meridional de Catalunya, potser doncs, al Pirineu, doncs, la Vall d'Aran, sí que hi ha aquests ràfecs més pronunciats, però a la zona meridional, litoral, mai es van donar aquests ràfecs. I si van existir, doncs, tampoc tenien memòria perquè s'havien perdut, no?, aquestes cobertes de fusta. Rubió i Bellver, un dels deixebles, un dels ajudants de Gaudí, amb aquest parament tot de tàpia, com aquestes pedres irregulars, sense tallar gairebé, sense necessitat de fer-les cúbiques, i les anaven apilant amb morter per erosionar, i després tot lligat amb la tanca i els balcons de ferro forjat. A la part interior del ràfec també podem veure elements de ceràmica i tot el sòcol de pedra tallada per diferenciar-ho de la part superior de l'edifici. Bé, continuem avançant per Gran Via, sempre en direcció cap a Plaça Espanya, i veiem com al llarg dels anys 20-30 doncs hi havia aquesta successió, aquest reemplaçament, no?, estètic d'aquests estils romàntics o neomedievals cap a un altre cop estils clàssics. Amb el franquisme, aquest edifici que tenim enfront a mà esquerra, es va predominar molt un estil així com molt econòmic i molt gris, evidentment, d'arrel manxega clàssica, com els edificis de Madrid, però no amb el granit que tenen allà, sinó
molt més pobres, però en ocasions, com acabem de veure, s'intentava innovar en certa manera. Ara veurem unes propostes d'un arquitecte tampoc molt conegut, ja postmodernista. Això del postmodernisme ha tingut molt de predicament aquesta definició perquè filar tan prim en que si és art deco o que si és expressionista o si és noucentisme a vegades no està tan clar, perquè a vegades tenen barreges de diferents estils, amb la qual cosa hi ha com aquesta mena de definició global que s'ha vingut a anomenar el postmodernisme. I un dels més brillants és un arquitecte que de ben segur que va viatjar per la zona centroeuropea i germànica, que es diu Eduard Ferrer i Puig, que és l'autor no d'aquest edifici relativament convencional, d'aquest modernisme que mostrava aquests arcs abombats i aquest parament com fingint carreus rústics, i poden veure la diferència. Amb el de mà esquerre, la casa Joana Coll i Portabella, ja de l'època que el modernisme estava en declivi, el 1912. Està sent substituït per aquest classicisme barroc gens original, però en ocasions hi havia arquitectes com Ferrés i Puig que sí que intentaven mostrar fer aquestes noves composicions amb aquesta gran tribuna que sobresurt del pla més enfonsat, que serien els de les fileres laterals. Primer la tribuna com a envidriada i tota la part superior, les plantes tercera i quarta, amb aquestes columnes, amb aquest folre tan original, amb la qual cosa ho podríem encabir en el postmodernisme d'influència secessió. I recordem que secessió va ser l'estil que es va donar sobretot a Viena, a l'època del modernisme i ja també entrats als anys 20. I aquí també un dels més famosos de Gran Via, que curiosament dels més famosos no són els més grans, de 4, 5, 6 plantes, sinó que són els més petits, com la Casa Golfarix de 2, 3 plantes màxim, i aquest, que tot i que ara té 4 plantes, perquè han fet com una remunta, originalment tenia 2 plantes. És la Casa de la Lactància. Avui en dia és un geriàtric o un lloc on va anar la gent gran, però originalment era pels nadons, potser orfes o de mares que no podien donar de mamar, llavors ja aquí hi havia dides professionals que es dedicaven a donar de mamar als nens així una mica desnodrits. Veiem aquest detall que configura tot el fris que culmina la planta baixa, amb roses, que també comunica aquesta fragància i aquesta vida que vol comunicar una casa de lactància. El sòcol, diferenciat de la resta, perquè està folrat amb marbre, amb aquest aplacat de marbre, després hi ha una franja estreta de pedra gres i després la planta superior folrat amb aquesta totxana amb color blau, totxana vidriada. Tenim el portal central o la porta central amb aquest arc conopial o amb aquest marc conopial, perquè realment l'arc és com d'ansa de panera. I després la finestra o l'obertura central sí que són aquestes finestres de palau cívics i el gran medalló central, que és com una matrona amb un bebè i gent gran, gent jove, mares pobres, mares benestants, agraint a aquesta matrona que té cura de la lactància dels seus fills, que ve a ser com una representació també de Barcelona mateixa. I mira quina ciutat tenim, que som capaços de tenir cura d'aquest nou servei per la salut dels nadons. I després hi ha aquestes obertures al sòcol per aprofitar una planta inferior. Hi ha aquestes mènsules amb detalls sobre la infància, com un nen amb una joguina i un altre amb un xumet. I bé, l'interior també mostra una de les característiques del modernisme, que és l'art total. Hi ha una gran vitrall, ferro forjat, paga molt la pena entrar en aquest immoble que normalment està obert. I bé, a l'altra banda veiem una altra proposta ja d'aquest postmodernisme, ja que fuig de floritures, com encara s'estilaven en alguns casos, i d'aquestes parts com de diferents colors, diferents usos de pedra. En l'edifici que comentarem ara,
que és la casa Francesc Coll. Fixin-se que sempre estem parlant de la mateixa família, Coll i Portabella, que va fer una casa doncs, per la Joana, una altra per Francesc, i més endavant veurem una altra que va fer per Ignasi, i sempre també el mateix arquitecte, que en aquests estils ja postmodernistes, d'una modernitat que aquí a Barcelona no es va saber acceptar, però que sí es veu molt a la zona centroeuropea, austríaca o Alemanya, sí que doncs, va calar més fort. I en aquest cas, doncs, com comentàvem, ja defuig de la corba, sí que hi ha una gran corba central, però no és la corba del cop de fuet tan lliure i tan eixelebrada, que diu molt també de l'esperit d'una època. Això és una arquitectura doncs, una arquitectura que ja no té aquest component de llibertat i trencadora, sí que és sofisticada, però com dèiem li falta les giragonses i la corba inesperada del modernisme, el cop de fuet i també la policromia. Es veu doncs, un color, el color com gris de l'estucat o de l'arrebossat i també doncs, el color negre de les finestres, i a diferència de l'altra que veiem aquestes mènsules amb la fullaraca, amb flors, doncs aquí ja tot és més rectilini, tendeix com envers certa verticalitat. Hi ha referents no tan naturalistes o barrocs com era el modernisme, sinó que són referents clàssics. A la planta baixa hi ha aquestes estries verticals com si fossin pilars dòrics, mentre que aquí aquestes columnes serien com d'una inspiració palmeriense. Al medalló central de ferro podem llegir o podem veure una J i una C de Joana i Coll, i aquí l'arquitecte Ferrés i Puig, a mà dreta. I bé, doncs tenim la planta baixa amb aquestes obertures tan generoses doncs, pels locals comercials, i després tenim el balcó central de pedra, i per lligar amb les tribunes laterals, que són les cantonades del xamfrà, doncs uns balconets de ferro, i després aquestes tribunes doncs, que unifiquen tota la vertical de les diferents plantes a les cantonades, i alhora per remarcar la zona central de l'edifici i donar-li simetria, doncs aquesta tribuna lleugerament corbada que recorre les plantes primera, segona i tercera. I poden veure la diferència, no? Per exemple, la manera de suportar els balcons, aquí es veu a la tercera planta que té aquesta ondulació, als laterals, a la part superior d'aquestes obertures, les mènsules, el que suporta el balcó superior, és com un simple escalonat. Mentre que 5 anys abans, per fer una finca modernista, doncs ho haurien cobert com amb una branca, una fulla de cant, aquestes formes doncs, més naturals i menys geomètriques. I aquí també hi ha un motiu geomètric que dona que unifica tota la façana de cap a peus, gairebé podríem dir, que és una forma hexagonal allargada, no regular. Bé, doncs ja hem vist dos obres d'aquest arquitecte doncs, tan innovador, que va deixar la seva empremta a Barcelona, tot i que no va generar una escola, doncs, perquè aquí també va haver-hi una dictadura Primo de Rivera, que va començar a introduir aquesta arquitectura castellana, o també va triomfar molt el barroquisme monumental, però sí doncs, que hi ha unes quantes mostres i com hi ha poques, doncs, potser per això encara criden més l'atenció i són més preuades. I veiem la diferència amb una arquitectura més convencional, probablement d'uns anys anteriors, encara amb aquestes formes, aquestes obertures d'inspiració històrica, aquests medallons tots recoberts amb aquestes cintes, típic de l'arquitectura acadèmica francesa. Les propostes que hem vist de postmodernistes d'Eduard Ferrés i Puig doncs, intenten defugir ja d'aquesta decoració que, com deia Adolf Loos, era un crim, no? En un article famós seu que diu decoració i crim, no? Ornament un Verbrechen. Com dient,
Si vols fer alguna cosa vell, deixa't estar de floritures i de capitells i de decoracions inútils. Si no és funcional, si no aguanta alguna cosa o serveix per il·luminar alguna cosa, no és necessari. I bé, doncs ja a finals dels 30 es va posar de moda, sobretot a cinemes, aquesta arquitectura doncs, tan simple, de formes geomètriques essencials, com els laterals, rectangles, amb aquests òculs. Després unes finestres que es van posar de moda l'arquitectura moderna, Le Corbusier, Mies van der Rohe, en comptes de fer-les singulars i més aviat verticals, apaïsades, horitzontals, que van de banda i banda a la paret. Per tant, el cinema és un llenguatge ja absolutament modern, més enllà de l'art deco o del postmodernisme, que seria sí aquesta finca també una altra vegada d'un Coll i Portabella, en aquest cas Ignasi, i del mateix arquitecte, Ferrés i Puig, que podem veure doncs, que sí que té certs referents acadèmics, com aquestes el·lipses i aquestes borles que cauen als laterals de les el·lipses, però tot en el seu conjunt sí que destaca per la seva composició mai abans vista, com les tribunes, en comptes de posar a la zona central, es posa als laterals i després es posa una superior que també discorre al llarg de dues plantes. El que es veu aquí, quelcom que també és molt freqüent en moltes finques d'aquesta època anteriors, és com es juga amb les obertures, de tal manera que es fa com un joc de dos triangles invertits. Perquè si poden veure, a mà esquerra i dreta hi ha aquestes tribunes acristallades, al igual que a partir de la tercera planta de la zona central, de tal manera que es pot dibuixar un triangle entre les tres tribunes i alhora un triangle invertit de les plantes superiors de la franja esquerra, que va cap a la part inferior central, i alhora cap a la part lateral superior. Doncs d'aquesta manera doncs, es fa una composició dinàmica que crida l'atenció de l'espectador. Bé, encara per viure aquestes formes abombades dels balcons, aquests balcons individuals, però tot ja més contingut i també un motiu que ja ve gairebé de la Grècia clàssica, els balcons superiors de les tribunes com una espiral que es va connectant a la següent espiral i era doncs, quelcom ja molt present des de la Grècia clàssica, amb la qual cosa doncs, veiem una de les conclusions d'aquest capítol seria que el classicisme sempre ha estat present i s'ha interpretat de diferents maneres, depurant-ho més o mostrant-ho més fidedigne, com per exemple en aquesta proposta que podem veure ja el xamflà. I bé, clourem aquest capítol fent una bona ullada, aquesta proposta, aquest modernisme ja que podríem anomenar fins i tot hipermusculat, amb aquesta cornisa tan hipertrofiada fins i tot, aquestes formes florals com gigantesques que creen doncs, com una mena de forma de muntanya russa, no? De pujar i baixar, i com uns anys després ja es va abandonar del tot aquest gran dispendi de vida i de natura i va començar a predominar una arquitectura doncs, molt més espartana, freda, pobra, però sí que durant uns anys doncs, va ser el moment de glòria del modernisme català. I aquí una d'aquestes altres propostes d'aquest modernisme rococó, com si fos de pastís de boda, que sembla que es pugui tocar aquesta pedra, aquesta façana tova gairebé, amb aquests balcons, amb aquestes formes que van cap endins i van cap enfora, les mènsules també, en comptes de ser simplement una forma senzilla, doncs té totes aquestes formes escultòriques tan riques, una mena d'espiral que acaben en cap de serp, a les dues primers balconets de la primera planta, perquè l'altra és l'entresòl realment, les formes en espiral, també molt comunes en el modernisme, i això és l'obra d'un arquitecte realment que va fer, si no m'equivoco, aquesta va ser l'única casa per Pere Bries, un arquitecte que es deia García Núñez, que després sobretot va fer la seva carrera a l'Argentina.
I aquí doncs, aquesta arquitectura que destaca doncs, per aquests tons tan suaus de l'arrebossat i aquesta forma doncs, tan fluida i tan tova que seria una de les herències que el modernisme va agafar del rococó.